Hola, sóc l'Olga Capdevila, sóc il·lustradora i aquest any estaré donant el taller També una abraçada dins el marc del Barcelona Dibuixa. Em podreu trobar al Museu Frederic Marès. El taller té com a protagonista el format postal, un format universal. Aquest és un taller col·laboratiu que vol entendre el dibuix com una eina d'expressió i també com un regal. La idea del taller és que totes les participants puguin crear una postal i rebre'n una altra, si això és el que volen. Estimat i estimada, desconeguda. Aquí tens una postal on t'envio què és per a mi el dibuix. T'envia una abraçada. Olga. I com a resultat, un conjunt d'il·lustracions en format postal que podrem enviar el dia següent. Vine si vols enviar i rebre abraçades.